Les falleres majors de València i les seues corts d'honor han visitat un any més i ja en van 18 la Universitat Politècnica de València. Aquesta visita és molt esperada pels membres de la Falla Politècnic Tarongers Camí de Vera. Els seus màxims representants, presidents i falleres, han exercit d'anfitrions al costat del rector i vicerrectors. Per a les falleres majors de València ha sigut un dels seus primers actes. Es la primera visita que hacemos vestidas de falleros después de la crida y bueno, es como el inicio de nuestro mes fallero, entonces con muchísimas ganas. És una cosa que no tot el món pot viure, no? Jo estava antes parlant amb els meus companys directors, estava dient, tal, venen ara les falleres majors i totes, ai, jo també... I al final poder conèixer-les, que ja hem coincidit alguna volta, però compartir, què tal, com esteu vivint-ho? Em pareix guai, la veritat és que molt guai. Per a Alba i Bàrbara i per a Rocío i Daniela ha començat el compte enrere per a gaudir de tots i cada un dels moments que viuran com a falleres majors. Tots els anys el que em feia més il·lusió és la crida, que ja ha passat, però crec que este any és l'ofrena. El fet d'entrar, que diguin el teu nom i tal, em fa molta il·lusió. La verdad es que ya estamos sin parar, bueno, muy felices. El domingo fue la crida y pudimos decir al mundo entero que comienza la mejor fiesta del mundo, que son las fallas, y bueno, con muchísimas ganas de que llegue el final de nuestro particular año fallero, que ya es frenético. La falla de la Universitat Politècnica de València es va crear l'any 1999. Des d'aleshores, cada mes de març, rep la visita de les falleres majors de València.